Benvinguts al Parc Odon, una avinguda cèntrica de 79.000 metres quadrats, un quilòmetre i mig i espai emblemàtic de la capital de Hokkaido. Aquí s'hi fa pràcticament de tot durant l'any, ara també esport i amb una marató que ens tindrà amb els ulls ben oberts aquesta nit a les 11. Allà seran les 6 del matí, en avançar-se una hora la cursa per la calor. Tots i totes pendents d'una esportista, Marta Galimany, que s'ha guanyat l'estima i el respecte de tothom. Tots dos, tant la Marta com el Jordi, formen un equip i a més ens mostren tots dos uns valors esportius i de persona brutals. Ha seguit una progressió, doncs podríem dir que espectacular. Ha crescut molt com a atleta i la veritat és que si la respecten les lesions, doncs qui sap, no? Sí que és veritat que ja està a un nivell molt alt, però és disciplinada, és exigent, així que si segueix treballant, possiblement seguirà millorant molt. La Dolça l'ha vist córrer ritmes increïbles a primera hora de la tarda pels carrers i camins de l'Alt Camp. I el Xavi, que també ha entrenat amb ella, ens va acompanyar aquell matí màgic de Tarragona 2018, en què la Gali va assolir la plata a la mitja marató dels Jocs Mediterranis. Al Japó, la temperatura i especialment la humitat seran severes. Això no té per què jugar en contra de Marta Galimany, al contrari, que ha treballat mesos i mesos en condicions de tota mena, algunes molt similars a les de Sapporo. La gran favorita, la de Kènia, Brigid Kosgei, rècord del món de la distància. I Galimany, amb paciència, a Doha, fa 2 anys, va ser 16a. Serà una miqueta com a Doha, no? Serà una cursa de supervivència. Jo crec que serà una cursa ràpida, segurament optarà per la tàctica de sempre, que és ser constant, patir-ho fins al final i anar recollint cadàvers. I la rebrem amb tota l'alegria, amb tots els ànims, i per nosaltres, ara ja abans de començar la marató, ja és una gran esportista, una gran representació vallenca, i jo crec que tots estem molt orgullosos. Deures completats i amb matrícula d'honor, Marta Galimany, a l'Olimp de l'Esport, aquesta mateixa nit.